Catalana d'Hospitals. I de les protestes dels metges anem ara a parlar d'un altre col·lectiu de treballadors públics, com són els mestres. La Central Sindical Independent de Funcionaris, CSIF, ha convocat aquest migdia una concentració davant dels serveis territorials d'educació a Girona per denunciar la situació que pateixen prop de 300 professors d'arreu del país desplaçats a centenars de quilòmetres de casa seva pel que consideren com greus errors en les adjudicacions del passat estiu. I anem en directe per parlar-ne d'aquesta qüestió amb els companys de la televisió de Girona, el Bru Ortega i la Natàlia Bonjoc. Natàlia, bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs sí, com deies, ja fa 5 mesos d'aquestes adjudicacions errònies que van tenir lloc a l'estiu del 2025 i que van deixar a prop de 3 centenars de docents treballant a quilòmetres de casa seva. Els docents continuen manifestant-se que encara no tenen solucions efectives per aquest error que es va fer ara ja fa aquests 5 mesos i per això es concentraran avui a 2:15 del migdia aquí davant dels serveis territorials de Girona per demanar solucions efectives. En parlem amb en David Aguilera, responsable del CSIF a Catalunya. Bon dia, David. Bon dia. Passats aquests mesos, encara continuen havent-hi docents que estan patint els errors, l'error aquest que va haver-hi a l'estiu. De quina manera? Sí, mira, continuen assumint despeses inassumibles, amb dobles residències, amb afectacions a la seva salut. Tenim moltes docents de baixa, malauradament, que tot i tenir voluntat de treballar i vocació, es troben que el departament no els hi ha permès anar a treballar. Clar, això ara mateix és un tema que s'ha endreçat en un calaix, però aquesta gent ho segueix patint a casa seva. Què hauria de fer el departament? Ha acceptat que va haver-hi un error, però seguiu reclamant que no hi ha solucions efectives. Com haurien de ser aquestes solucions? Sí, el departament d'entrada va acceptar aquest error. El que passa que, després de fruit de recursos, peticions que hem anat presentant, diverses ocasions ho hem també comunicat al departament en diverses reunions, no se'ns ha fet cas i continua havent-hi un silenci rotund. I el que hauria de fer el departament és, primer de tot, escoltar la comunitat educativa, escoltar els sindicats i mirar de buscar solucions perquè hi són. De fet, també manifesteu que una d'aquestes solucions hagués sigut donar-los altres places que han quedat vacants, per exemple, per jubilació aquests darrers mesos a aquests professors que han quedat desplaçats, no? Sí, de fet, des del mes d'agost han sortit places de resultes de comissions de servei intercomunitàries, de jubilacions, excedències. Totes aquestes places haurien pogut servir per reubicar aquests companys i companyes, però malauradament no ha estat així i és per falta de voluntat política, perquè el cost econòmic hagués estat zero. En tot cas, considereu que s'hauria de canviar aquest procés d'adjudicació de cara a l'any vinent perquè no es tornin a repetir errors? Sí, aquest procés, de fet, hauria de ser molt més transparent, s'hauria de fer llistes públiques i hauria de basar-se en mèrit i capacitat. I hauria d'haver-hi, no es podria permetre les reclamacions, que realment han fet molt de mal, i que moltes places és això, es donen d'un any per l'altre ja des de la direcció dels centres. Llavors, això per una banda, i per altra hi haurien d'haver-hi uns sistemes de comissions de servei de salut o humanitàries que permetessin detectar i poder ajudar en tots aquests casos més sensibles i, per altra banda, com ja passa a altres sectors de la Generalitat, també hi hauria d'haver-hi la possibilitat de fer permutes voluntàries entre docents. Doncs David, que vagi molt bé aquesta manifestació. Moltes gràcies. Doncs una demanda molt clara la que té el CSIF i que es tornarà a repetir avui aquí davant dels serveis territorials de Girona per demanar solucions efectives.